Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Benvinguts una altra setmana en el programa Sal i Llum. Fa alguns anys, un parell d'anys, que varen presentar un llibre que se deia Història robada, que era la història dels darrers dies del batlle Toni Amé Granya, batlle de Manacor, que fou assassinat dins els primers mesos de l'any 36. Avui, el mateix autor fa no molt de dies que ha presentat també un nou llibre que se titula Víctimes invisibles i que tracta de la repressió de la dona durant la Guerra Civil i el franquisme a Mallorca. Tracta de 12 històries de dones que efectivament varen ser perseguides per motius polítics o per motius que fossin i que les plasma a dins un llibre que, com dic, se titula Víctimes invisibles, un llibre molt entretengut, molt també, que estic segur que si vostès l'adquireixen i el llegeixen passaran uns moments molt entretenguts perquè són històries reals que varen passar fa 70 anys, però que, o 80, però que és molt convenient conèixer-les. Per presentar-vos aquest nou llibre, hem convidat també a l'autor, Toni Tugores, que mos explicarà el gènesi d'aquest llibre i mos contaran també algunes de les històries que el temps mos permeti. Toni, bon vespre. Bon vespre. Com estàs? Molt bé. Molt bé. Bueno, un nou llibre, tu t'estàs especialitzant en el tema de la Guerra Civil. Jo vaig alternant la Guerra Civil i la cuina, cuina de Mallorca, la cuina tradicional de Mallorca. Quasi em faig un i un, un d'una casta i un de l'altra, no? Però sí que una vegada que estàs ficat dins aquest món, que ja comences a conèixer quin és aquest món de la Guerra Civil i entres a dins la part de documentació, ja pràcticament una cosa te du a l'altra, no? I és, això també és un poc conseqüència de tot el treball anterior. Vas trobant uns materials que de moment deixes a un costat, però dius, qualte dia m'hi ten de posar perquè m'apareix molt interessant. I això de les dones fa estona que estava darrer. Històries de la Guerra Civil n'hi ha moltes, s'han fet escrites moltes i moltes de pel·lícules, però en concret de Manacor no s'ha escrit molt. No. I tu coneixes a fons aquest tema. Se pot considerar que tu ets, com diuen col·loquialment, una rata d'arxiu que has anat traient coses, sí, sobretot de lo que és el final de la guerra i de lo que és el franquisme o postfranquisme. Sí, a mi no me sap gent de greu que me diguin que som una rata d'arxiu. A més, som molt feliç quan som en els arxius, m'ho pas molt bé, i en contra de l'opinió de molta gent que se pensa que la feina d'arxiu és una feina avorrida, he de dir que és una feina que et causa unes emocions molt grans, cada vegada que descobreixes una nova dada important, quan pots cloure una història que no tenia explicació i trobes en un document trobes explicació a tantes preguntes que t'havies fet, aleshores és d'una emoció que és molt mala de contar. Jo diria que és semblant a l'emoció d'un pescador que treu un peix d'aquests enormes quan està en la mà, quan havia anat tanta estona darrere, no? Tu t'has trobat en casos, me contaves fora de càmeres, que persones que tu coneixies personalment, però que darrere hi havia un històric que no l'has coneguda fins que s'han estat mortes. Sí, sí, aquest ha estat el cas, jo diria que de tres o quatre històries que surten en aquest llibre, jo coneixia aquestes dones, perquè no totes, ni molt menys, són històries que acabassen amb mort, són històries de dones que varen patir determinada repressió i que jo desconeixia tota aquesta història. Però és que Manacor, tu abans ho deies, mos han distingit per una cosa, i ha estat, han sabut embolicar a dins un gran silenci, no sé si provocada per la vergonya o per la por, jo crec bàsicament per les dues coses,
per la por i per la vergonya, que d'aquest assumpte no se'n pot parlar. Podem parlar dels assassinats de l'ETA, podem parlar de tot el que estigui passant a Líbia, en tots els noms i tot el senyal. Però, si deim cap nom de la guerra civil, mos estem carregant la transició, mos estem carregant tot, i a més pareix que estem un poble i no se poden moure aquestes coses i tal. Per què no? Per què hem de poder dir tots els noms de tots els assassins o les persones que han tingut qualsevol tipus de relació amb ETA? Se pot treure cada dia per televisió i nosaltres no tenim dret a parlar de tot això. És evident que un poble ha de conèixer la seva història, no faltaria més. Bueno, si t'apareix, anem a conèixer alguns... Després parlarem d'altres temes relacionats amb l'editorial i tot això, però de moment m'agradaria que, per concretar més els casos concrets. Mm-hmm. Per exemple, el primer cas que contes és el cas de la família Sales Retxa, que és en Llorenç Sales i en Francisca Llull. Varen ser assassinats durant els primers anys, de l'any 36 i 37. Mesos de guerra. Sí. Però varen deixar un fill. Sí, què és el que va passar amb aquest fill? Aquesta és possiblement de les històries més novel·lesques que jo m'he trobat, no ja de la guerra civil a Mallorca, sinó de la guerra civil en general. És que si jo fos novel·lista, estaria orgullós d'haver sabut imaginar-me una història com aquesta, perquè és que la trob una novel·la perfecta, on hi ha tots els ingredients d'una novel·la, hi ha suspense, hi ha fins i tot els seus ingredients de jo diria que fins i tot de sexe, hi ha petits... Però és una història tan enrevessada i tan difícil que és increïble. Sí. Tu me demanes què va passar. Sí, què va passar. Bueno, quan ve el cop d'estat, Manacor, en principi, Manacor se va resistir durant 3 dies, però després ja entra la gent de Falange a governar l'Ajuntament. Dic la gent de Falange perquè el balde era el capità Jaume, que també era el cap de Falange. Però inicialment el que se fa és enviar molta de gent a la presó. Molta gent a la presó, però no hi ha, a Manacor no hi ha cap mort. Una vegada que se desembarca en esport, dia 16 d'agost, sí que comença tota una sèrie de van a cercar un agent, ja no tant per ficar dins la presó com per dur-los directament en el cementeri. Aquesta gent no passa per la presó. I entre ells hi ha son pare, en Llorenç Sales, que el duen, si no recordo malament, el dia 17 o dia 18 d'agost, en el cementeri i mor allà. Sa dona i sa filla les fiquen dins la presó. I si no recordo malament, perquè he dit tot això de memòria, els atreven dia 7 de gener i també els amaten. Però hi ha un altre fill de 17, 18 anys, que és en Joan Sales Llull. I en Joan Sales Llull, quina és la meva sorpresa quan veig que en els arxius de Manacor, en el jutjat, posen falleció el mateix dia que havia mort son pare, o sigui, dia 18 d'agost, per tant, el donen per mort. I, de fet, tothom l'ha donat per mort, sempre. Però, per una cosa casual, mirant uns documents de l'arxiu de Manacor, m'he adonat que hi havia una correspondència des del camp de treball de Tetuán, on hi ha un militar que escriu en el balde de Manacor demanant-li a veure com està aquesta casa de Sales Retxa, si està ocupada o no, perquè en Joan Sales està allà en el camp de treball. Aleshores, no va morir. I a partir d'aquí, començam a desembolicar què és el que hi va en aquesta història. I el que hi ha en aquesta història
si vols el sí, compte bueno, molt és breument. Que hi ha una veïnada o una amiga de sa família, la Bàrbara Salom, Colera, que aquesta l'amaga dins casa seva. Però el curiós del cas és que aquesta dona era com a bruixa, o la tenien com a bruixa, i els va convèncer, que jo no sé si això eren molt crèduls, de que en Joan no era perquè ella el havia convertit en un moix. Exacte, és possible, que aquella gent s'ho cregueren en aquell temps? Això és, és el gran episodi, dirien, novel·lesc, no? De que, el que és cert és que aquesta dona té amagat un jove que va complint anys a dins que Ana Bàrbara Colera el té durant 5 anys amagat. Fins que ja ha passat tota aquella lletera de la guerra civil i tot això, no el treu i fa que ell s'entregui a les autoritats. I cada vegada que anaven a cercar-lo, ell, quan sentia que tocaven a la porta, se n'anava dins el paer i se ficava avall de tot del paer, que tenia moltes dificultats per respirar. I efectivament aquesta dona tenia, i té encara, perquè jo he parlat amb veïnades majors, sí. I te diuen, bé, era una dona un poc rara, un poc extravagant, un poc bruixa. I ella sempre va fomentar aquesta fama de bruixa, possiblement interessadament, no? Perquè tingués més credibilitat. Quan anaven a I això ella ho va fer per humanitat no, o hi havia cap altre interès? Jo diria que ho va fer totalment per humanitat. Va ser una persona... Va morir fa molt pocs anys, va morir l'any 2003. Aquesta dona, sí. Jo... El problema, jo l'hagués pogut conèixer. Possiblement l'hagués pogut entrevistar. Però jo m'imaginava una dona que l'any 36 tenia 70 anys i que no, que tenia 32 anys. O 33 anys. I que tenia... que aquell mateix any havia perdut un infant i llavors vaig trobar un anunci a una revista local que aquesta senyora, Bàrbara Salom, s'oferia com a dida i que llavors també vaig conèixer la persona que va estar amb ella com a filla de llet. Vull dir, és tot una història que llavors poc a poc s'ha anat tancant i he pogut tenir moltíssimes fonts i totes les fonts han arribat allà mateix. Però és que el més impressionant ha estat que després de tant d'anys, quan a tant de llibres i tant de llocs posava que en Joan Sales Retxa era mort, trob la pista d'en Joan Sales Retxa a Tarragona sí. I, a més, trob la pista d'una filla d'en Joan Sales Retxa que viu a Artà i que va voler xerrar amb jo i que m'ha de contar altra volta la mateixa història, que és una història impressionant. Molt bé, anem adelantant perquè tenim moltes anècdotes per veure, i si és possible hem de contar qualque cosa. Per exemple, Anna Maria Altamí, l'altre, Madame Magui. Aquesta la varen detenir perquè li trobaren monedes de plata, que per la vista en aquell moment requisaven tota la plata que hi havia i que ella guardava, i la varen empresonar per trobar-li plata, monedes de plata, i també li van trobar un disc en sa marxa socialista, i per això també va ser sospitosa. És de ses poques, jo diria que de ses 12 històries que componen aquest llibre, és de ses poques que a un moment determinat mos fa somriure. Sí. I jo diria que fins i tot té un punt de divertit, si no fos que aquesta dona se va passar uns quants mesos dins la presó, i la qual no és gens divertit, no? Però en principi és això el que tu has contat, és una senyora que té un bar de cites i que a un determinat moment s'hi presenten dos guàrdies civils sense cap ordre i li fan un registre i li troben monedes de plata. Aquella dona intenta justificar que guarda aquestes monedes per poder pagar un ferrer, un fuster, etc. I que feia compte llavors damunt un parell de dies. Però resultava que feia 15 dies que a Burgos havien fet una llei que no se podien tenir monedes de plata sí. I l'acusen per tinença il·lícita de plata. Ella intenta explicar que qui li ha duit la plata precisament és un carabiner i per l'ho vist la majoria de clients seus anaven per dins aquest testament. Sí, perquè allò era una casa de cites. Era una casa de cites. Està clar que era una casa de cites, no? I que...
i que va ser molt prudent de no dir tots els seus clients, perquè si hagués començat a agafar els entorxats per amunt, a lo millor hagués arribat a lo més alt de tot, no? Sí, ella per defensar-se també deia que havia deixat dos bes, a la Guàrdia Civil... A un carabiner. I que el carabiner les havia tornat el dia abans, i que això eren bastant de dos bes... Però és que... No s'ha arribat a saber per la denúncia. Per què és que es va denunciar? Tu ho deixes amb un interrogant. És que... per què és escorcoll? Per què la van no denunciar? Sentit. Quina represàlia hi podria haver contra aquesta dona? Jo, en el final, vull pensar que hi havia qualque guàrdia civil insatisfet. Sí. Que potser ella no havia volgut determinat de fer determinats servicis, o gratis o no, sí. Però a mi me dona la impressió que això parteix d'una arbitrarietat terrible, perquè, a més, arriba un punt determinat en què quan ha estat 4 mesos dins la presó, la treuen i ja està. Sí. De la mateixa manera que entra dins la presó, llavors surt d'una manera també arbitrària, sense massa motius, acaba la causa. Hi ha un altre tema que tu emplees molt la paraula, jo no sé si pensar d'una manera irònica, d'una dona que tenia una conducta molt miraculosa, d'Antònia Mas Galmés Marsala. Tu dius, miraculosament va trobar un vaixell per ajudar a fugir a gent que estava perseguida. Sí, ja he conegut n'Antònia Marsala com molts manacorins, la recordam, el seu caminar feixut... Sí, va morir l'any 2004. Va morir fa molt pocs anys a una casa de no sé si de caritat, però sí, a un asil de Palma. Jo no pensava, francament, que ja havia mort aquesta dona, perquè feia molts anys mos havia desaparegut. I vas trobar l'expedient de la presó, també, d'aquesta dona? No. Aquesta dona no va estar mai dins presó. Aquesta, precisament, és una dona que, essent filla d'un regidor republicà, neboda d'un regidor republicà, neta d'un batlle republicà, ella no pateix presó, el seu pare i el seu tio, que eren regidors de la república, no patiren presó, són els únics, dels 10 regidors, me pareix que n'hi ha 6 de morts, del Partit Republicà, o 5, i en canvi son pare, que era un home molt significat de la república, i el seu tio, que era fill del batlle republicà, no patiren presó. Un petit miracle, això. Però és que llavors comencen a sortir els seus veïnats i coneguts, que li anaven a demanar a ella, per favor, intercedeix per mon pare, això, anaven sortint de la presó. I fins i tot altres veïnats del carrer de ciutat que necessiten sortir perquè això s'està tornant una ratera per segon qui, ella els troba la manera de que se'n vagin amb un vaixell anglès, puguin partir cap a Amèrica. Els miracles que li atribuïm venen de la gran amistat que ella va mantenir durant aquests mesos en so cap de la policia de Palma. Tu dius que ballava de capoll per ella. Que ballava de capoll per ella i que cada 2 per 3 era manacor. Que no hi tenia tantes feines, perquè aquí hi havia... Això era l'explicació. Jo crec que aquesta és l'explicació. Lo trist és el final d'aquesta dona. Perquè... Sí. Va tenir un seguit d'activitats empresarials que no li anaren massa bé, però i moria oblidada a la residència de Bona Nova. Sí, jo crec que aquestes activitats que ella ja va muntar a la darreria de la seva vida ja formen part de la seva decadència. Aquesta dona té un moment determinat, dins dels anys 50, una decadència física i sobretot psíquica que la duen en el metge, els seus familiars, també considerant que les seves activitats, per entendre-nos, de tipus sexual, i les seves inclinacions, que no n'hem parlat, que no tenien res a veure en sos caps de policia, sinó amb altres persones de sexe diferent. Això, en aquell temps, s'interpretava com una malaltia. Aposta també forma part d'aquest llibre, perquè totes aquestes víctimes silencioses i invisibles
patiren. També hi havia homes que patiren per lo mateix, no? Aquesta dona, una vegada que va estar tractada amb electroxocs i tal, ja no va ser mai la mateixa, ja se va fer pesada quan anava a pastiarrer, la gent l'evitava, i aposta, jo era un inclús va tenir síndrome de Diògenes, dius, sí, tu? Sí, sí, sí. A casa seva hi havia una acumulació de brutó impressionant, fins que un dia va caure dins el clot dels fens, i a partir d'aquí la s'endugueren a Palma ja, i allà va morir d'esquerra de bastant d'any després. Sí. Una altra història rocambolesca també és la d'Anna Maria Pasqual, que practicava avortaments. Mm. És un cas d'una persecució, sí. També perquè deien que simultaneava trato con varios homes, o per lo menos en el seu i amb un altre amic que tenia. Sí, però a la que ho acusen de simultanear el tracte carnal és més aviat a la víctima. A ella m'apareix que la causa, no estic segur, però me dóna la impressió que a ella no l'acusa. Què és el que intent posar amb aquesta història damunt la taula? Que, evidentment, la dona han practicat l'avort des de les primeres generacions de l'humanitat, vull dir, hi ha hagut mil maneres. Mm. Sense que jo estigui ni a favor ni en contra, el que està clar és que les dones eren les que patien la repressió en aquest sentit i se practicaven els avortaments amb uns mètodes totalment primitius i hi havia moltes víctimes. Hi havia moltes víctimes per septicèmia, per infecció, diríem, sí. En general, i aquesta és un cas més. En el final surt a llum aquest cas perquè hi va haver una mort d'una dona de Solla, Magdalena Llobera, m'ha parit que deia, sí. No? I aleshores és quan a ella la varen encausar, però també veiem que com la justícia d'aquells anys era una justícia un tant, per una banda, sí, l'encausa i tal, però d'esquerra de molt poc temps va sortir de presó. Sí, fou condemnada i alliberada 11 mesos, 11 sí. Mesos després. Dir, en definitiva, la que havia mort era una dona pobra, era una dona de baixa extracció social, que simultanejava el tracte carnal amb un sí, parell d'homes, sí. segons pareix a la causa, segons diuen, i que tampoc tenia tanta importància per la justícia d'aquí al temps, la vida d'una pobra dona. Sí. Bueno, un altre cas, que aquest sí que és un cas llestimós, que a més que s'ha escrit un llibre sobre ella, que és la Matilde Landa. Matilde Landa jo crec que mereix un capítol especial perquè malament no fos mallorquina, ella va néixer a Badajoz, però sí que va ser una persona molt preparada perquè dins el teu llibre comptes que ella va estudiar Ciències Naturals, que va treballar en el Socorro Rojo Internacional, era militant del Partit Comunista i va desenvolupar una gran activitat humanística, o humanitària, millor dit. Humanitària. I va ser acusada d'auxili de la rebel·lió. És un cas molt, molt sagnant. Sí, el cas de Matilde Landa mereix un llibre a part i té un llibre a part. Un llibre esplèndid fet per David Ginard, que és un historiador que té una credibilitat molt gran i que és una persona molt sensible i que ha sabut que amb aquest llibre que se diu Matilde Landa de la Institución Libre de Enseñanza a las Prisiones Franquistas, que va sortir fa 5 o 6 anys, és un llibre esplèndid i que se dedica a fer la seva biografia, però amb una gran altura. Jo aquí m'he limitat a aprofitar els documents que hi havia en el seu expedient carcerari, on sí que hi havia bastant de documents, que són els que jo trec, perquè jo sé que el que no puc fer és fer un extracte del llibre d'en David, perquè ja el llibre d'en David ja existeix. Aleshores, a mi el que me crida molt l'atenció és que una persona de la seva altura intel·lectual i moral estigui a la presó de Palma i quan vas veient per què
les acusacions de per què l'auxili a la rebel·lió es pertany a Socorro Rojo Internacional, vull dir que és la Creu Roja que auxilia a la seva gent, que està promoguda pel Partit Comunista, aleshores ja veiem quina és la causa. Llavors, haver ajudat a evacuar en aquestes ciutats on entraven en guerra, a evacuar nens i persones. O sigui, les acusacions que hi ha contra ella, jo penso que haurien de ser la millor defensa de la tasca humanitària d'una persona. Una persona que entén de guerra se dedica a els nens, a les persones majors, ajudant-los a evacuar les ciutats i tot això. Ser infermera d'hospital de guerra. Hauria de ser motiu de... no ho sé. La varen acusar d'incorregible. Sí, és que les convicions fermes, Pep, són incorregibles. Sí. Si tenir convicions fermes, ja siguin de creences religioses, polítiques, tenir unes convicions fermes és un delicte. Jo penso que en aquest temps de tantes incoherències i de tantes passades de tantes llevades de camí o girades de camí, és un gran valor el que mos posa damunt la taula aquesta senyora. I a més, una dona extraordinària, d'una gran preparació, que a més transmet un lideratge dins totes les preses d'aquí, de Palma, els ensenya. Clar, això és el que els preocupa. Tu comptes que va ser molt pressionada, tant pel capellà de la presó, perquè inclús el propi bisbe Miralles, perquè se convertís. Jo ho entenc. I ella pues, no la varen doblegar. Jo ho entenc. La Matilde era un emblema dins la presó. La presó estava plena de dones roges, per entendre-nos i entre comates. Sí. No? I aleshores, si convertien la Matilde, que era l'emblema de la lluita, de la dona republicana, automàticament creaven un precedent que hagués estat molt més fàcil per entrar a cada una d'aquestes preses, diguem, fixeu-vos el que ha fet de Matilde. Però de Matilde era una dona d'unes grans conviccions i no podien amb ella. I altres capítols tu precisament trates de que hi va haver dones que perquè precisament varen salvar la vida o els varen atenuar a la presó perquè eren creients, eren catòliques. Sí, esclar, és que no oblidem que el règim era nacional catòlic. Hi havia una gran unió entre l'Iglesi i el general Franco i el seu règim. Vull dir, això no està indiscutint. I en els mateixos expedients judicials o carcelaris figura que si és creient o si no és creient. I tant, això és molt important. I quan demanen uns informes a la policia, normalment demanen informes en el batle, en el cap de la Guàrdia Civil, i moltes vegades en el rector, els informes de rectors que diuen no, és una persona que pertany a les filles de Maria o a les mares cristianes i és una dona que sempre ha tingut una gran conducta, això pesa molt a favor de que se resolgui un cas en un sentit o en l'altre. Dins el llibre hi ha una carta molt tendra dirigida a la seva filla, quan... És molt emotiva aquesta carta. Dins aquesta carta parla de li evoca el que va passar en les Trece Rosas. Te dic això perquè, si t'apareix, podríem fer un petit recés de la nostra conversa i posaríem un vídeo que és homenatge a les Trece Rosas, que és un cas, diríem, que evoca aquestes víctimes invisibles que hi va haver tant de la guerra i després de la guerra. Me pareix perfecte. Thank you.
Continuam en el programa d'avui que està dedicat a la presentació d'un llibre que se titula Víctimes invisibles, de l'autor Antoni Tugores, que ha tingut la delicadesa de visitar-nos per contar-nos un poc el contingut d'aquest llibre. Estàvem parlant de Matilde Landa. El seu final també va ser molt tràgic, no? Tu dius que va caure per l'escala. Bé, jo crec que deix entreveure el que va passar, perquè ella, en la carta que envia a la seva filla a lo darrer de tot, i que segurament ella la devia donar a qualque altra presa perquè li fes arribar, jo crec que m'ordona les claus de lo que va passar, que és que ella, davant tanta pressió, se va sentir tan pressionada i ja no veia de quina manera podria sortir d'aquella situació, que ella se va tirar de l'escala per avall. I llavors l'intentaren reanimar. Va ser batiada inclús en Articulo Mort. Sí, va ser batiada i llavors allà, dins del seu expedient, hi ha el certificat metge que diu que va morir a causa d'una enfermedad, ha fallecido a conseqüència de causa fundamental ataque d'epilèpsia. Li deien atribuir un atac d'epilèpsia degut en el qual havia caigut. Però vaja, que se sabés, no patia d'epilèpsia aquesta dona més aviat. Passem a un altre cas. Aquest sí que és un cas rocambolesco, que és de Gabriela Grimalt. Grimalt, que va ser assassinada per en Joan Llull, de Son Perot, allà a la costa de Son Mas. És un cas que jo no sabia res d'aquest tema, però ja m'havien contat que allà formava la finca de Son Frau, doncs hi havia hagut un assassinat i una dona enterrada i tal. Per la vista, en Joan Llull aquest era un senyor que acostumava a fer pasturar les seves ovelles en el camp dels altres, no? Ja l'havien sancionat per això i aquesta dona l'havia denunciat i per això ell va dir a tu t'arreglaré jo. Bé, això és el que apareix. El que apareix, jo aquí he tingut accés en el sumari, aquí és un sumari civil, no és militar, perquè curiosament aquest cas no se va veure després d'haver succeït. Aquesta mort va succeir dia 1 de setembre del 36 en plena guerra i en plena campanya de Porto Cristo. Vull dir, que hi hagués pogut ser un cas de guerra, però no tenia absolutament res a veure. I que aquest cas se veu l'any 53. I qui, curiosament, qui posa això damunt la taula i comença la investigació és un jutge, el jutge de Manacor, que era un home de règim, com no podria ser d'altra manera. Vull dir, si no, no hagués estat jutge, que és don Gerardo María Tomás, juntament amb un senyor que va ser balda de Manacor, que havia estat balda de Manacor, que era don Gumercindo Gil. Aquests són els que comencen a instruir aquest expedient i que l'envien a Palma i que el fan seguir a Palma. En definitiva, el que passa és que acusen aquest senyor de l'assassinat d'Anna Gabriela i que després, per jo, el que demostra tot el sistema, com està podrit, la podridura que hi ha dins el sistema judicial, que se fien d'uns informes totalment falsos per esculpar, per intentar esculpar aquest senyor. Com que no poden... Però si ara rebobinem un poc, aquest assumpte va estar durat durant 17 anys. Va estar durant 17 anys, per això. Que sabeu que ningú s'atrevia a la por de denunciar-lo, perquè aquesta dona havia desaparegut i ningú tenia notícies d'ella. El que passa és que quan una persona desapareix, mentre no troben el cadàver, doncs... Clar, però ho sabien. Tots, vaja, molta gent sabia el que havia passat, perquè hi havia hagut testimonis. Hi havia hagut un porquer que tenia 14 o 15 anys i hi havia hagut un missatge que havien col·laborat a enterrar-la. Per tant, sabien el que havia passat, no havien vist com havia passat, però s'ho imaginaven i l'havien enterrat ells mateixos, sabien exactament el punt. Passat 17 anys, això, el que va succeir va ser que hi va haver un altre denunci i que els familiars d'Anna Gabriela, que havien estat morts de por fins en aquell moment, un fill d'Anna Gabriela, se va treure la por de damunt i va dir, jo també, ara m'acolaré a darrere aquesta altra acusació que hi ha, que també era per una mort d'una dona, i
se va colar darrere ell i el jutge va començar a instruir aquest altre cas, aquesta peça a part de l'altre. I se troben que fan sinumació del cadàver i vaja si la troben. I que el porteret ja no tenia 14 anys, que en tenia 30 i pico i que vivia per Son Cervera, diu exactament el mateix, que és el que havia dit un veïnat, que és el que havia dit el missatge, i aleshores per jutge no hi ha dubte. Lo important és també com acaba aquest cas. Aquest cas acaba que no li fan res. Que diuen que, havia prescrit. Que diuen que sí, però que ha prescrit. És una història que començam a conèixer, això dins la justícia, no? Això ha prescrit. I com havia prescrit? Pues aplicant-li una llei de l'any 32, d'estem de la república, aquella llei que era tan nefasta per tots els espanyols, i ja estava reformat el Codi Civil des de l'any 45, no li apliquen el Codi Civil de l'any 45, sinó el de l'any 32. És veure fins a quin punt estava la justícia. Però allò se pot dir que era de la Mallorca profunda, perquè aquest home ja tenia uns antecedents, havia estat casat 3 vegades, sí. Les seves dones havien mort, una darrere l'altra, d'una manera un tant oscura. Sí, i per lo que diu en els Balears de l'any 53, que jo vaig trobar que havia tingut molt de coratge, tant els Balears de Publicaró, el diari Balears, que era el diari de Falange, l'òrgan oficial de Falange, contar tota aquesta història. I a més, que un periodista que en aquell moment s'afirmava PS, que era en Pere Serra, actual propietari del grup Serra, vengui a Manacor i faci una entrevista a un advocat d'esquerres que havia estat tancat, que era en Mateu Perelló, i que en Mateu Perelló acusi aquest home d'haver mort 12 persones, obertament, sense dir ni presumptament ni res, és l'assassí, no? I tal. Jo això ho vaig trobar i verdaderament increïble. Sé que llavors ens van pegar un toc d'atenció de part del governador, va enviar a demanar el director del diari i en Pere Serra per donar-los un toc d'alerta. Sí. Bueno, anem a un altre cas. Un altre cas és el de na Joana Caldentà i Amé. Era filla de Tomeu Caldentà i Coqueta i era neboda del Val de Garanya. Ahir... Diu que fa obligada a recitar una poesia en els braços d'en Rossi. Sí, és un cas. És un cas, a més, una dona molt entranyable que ha mort fa 6 mesos. Aquesta dona, jo vaig parlar amb ella, patia Alzheimer des de feia uns quants anys, i no obstant, el dia que varen conversar plegats, jo hi vaig anar amb una altra persona, va tenir una lucidesa extraordinària i se'n va recordar perfectament de tot. Moltes coses jo ja els m'havien contades, però és un cas, és una imatge que jo crec que és molt especial. Si tinguéssim vídeos avui i poguéssim veure aquesta imatge, no tindria preu. Una nina que li ha mort son pare dia 8 de setembre, dia 26, Manacor, sempre t'han donat a fer homenatges d'aquest tipus, fa un homenatge en el Conde Rossi, en el teatre principal, i en aquesta nina de 12 anys, que li havien mort son pare, l'obliguen a recitar una poesia en aquest acte d'homenatge. Prèviament li lleven una cinta negra, que duia com a senya de dol a sa cintura, li lleven aquesta cinta perquè diuen que això evoca sa bandera republicana. Ella recita perfectament aquell poema i el Conde Rossi s'aixeca, l'agafa en braços i la besa davant tota sa gent i es publica aplaudint. És una imatge que a mi personalment m'emociona perquè he conegut aquesta dona, una dona que no va tenir mai rancor a ningú, que simplement que totes aquestes coses no s'havien d'oblidar. Molt bé, aquests són casos molt emocionants de com la dona va ser tractada en aquell temps. Un altre cas és el cas d'en Antoni Artigues, Estelric. És un cas d'esforçamor a bicicleta, no? És un cas de... És un cas anecdòtic, aquest, més que res. Sí, jo crec que això són... És que molts de casos d'aquests són de pel·lícula, vull dir, són per fer-ne una pel·lícula. Això mos du a veure com era el camp de treball
de Sant Amós. Això m'agradaria que m'ho apel·lasses, perquè... És que és una cosa... Era una presó, allò? Era un camp de treball? Era un camp de treball per presoners. Per tant, no és que fossin soldats. Se les deia soldados trabajadores. Això eren... La majoria d'aquesta gent eren bascos, a Mallorca. De fet, aquest era Pérez Urmeneta. Sí. Però és que dels 200 presos que hi havia allà a Sant Amós, jo crec que 180, jo tinc la relació de noms, 180 són noms bascos. No? Però el que demostra és la diferència que hi ha d'un camp de concentració, un ja se li diu camp de concentració directament, perquè és en realitat un camp de concentració, com és de Formentera, per exemple, on moriren 60 i pico persones de fam. I és de Manacor, que no té res a veure amb això. I això depèn del comandament. El comandament militar de Manacor, en concret del camp de treball, sempre va ser un home que fins i tot els presos el recordaven amb estimació. Perquè menjaven el mateix, ells, aquests soldats, aquests seus guardians, convivien amb ells. No hi havia mai armes per mig per dur-los d'una banda a l'altra. Que hi va haver algun càstig, perquè potser qualcú no volia assistir a missa o tal, però que si ells se comportaven més o manco bé, havien de fer camins, com els camins presos, havien de fer búnquers a vorera de mar, que és tota aquesta col·lecció de búnquers que ja són a Llevant, els feren els presos, anys posteriors a la guerra, la gent se pensa que els varen fer estem de la guerra. No? Bé, i aquests presos, fins i tot, tenien accés a venir a Manacor, lliurement, per exemple, per venir al cine, si s'havien portat bé a una sèrie, els deixaven venir al cine. Sempre venien acompanyats d'un soldat, però aquest soldat no duia ni armament. Però és que jo he parlat amb ets presos de Manacor i els deia, però i vosaltres, per què no fugíeu? I me deien, i on havien de fugir? Si estàvem bé, aquí mos tractaven bé, i fora d'aquí, a on ja s'ha anat a caure, m'haguessin perseguit i m'haguessin duit a un lloc pitjor. Nosaltres sabíem que aquí havien d'estar un temps. Sí. No. I la relació amb la dona és que aquest, en aquest pres l'acusen per haver robat una bicicleta. I comença la causa en el tema del pres i la bicicleta. I deriva contra una pobra dona que té somo a la presó, sí, que és d'Antònia. D'Antònia, de conducta dubtosa, i comença coqueteria, informes, moralitat no sé, que deixa dubtosa, que desitjar i sí, tal. Sense dir res, sense sí. Poder-la acusar de res, i d'aquesta manera l'enfonsen moralment i també, sí. I també acaba la presó de Can Sales. Sí. Vull dir, que el que era una causa contra un pres i una bicicleta acaba contra una dona per la seva conducta, que possiblement hagués estat una mica irregular, però que no ho proven mai, sinó que ho diuen. Que podria ser, que segons se diu, els informes tant de Falange... I diu que l'abogat li va aconsellar que s'autoinculpàs de les relacions il·lícites. I jo crec que el que hi havia era una gran morbositat, perquè ella confessàs una... I ella, un moment determinat, diu, va vostre, no? D'acord, jo he tingut relacions il·lícites, però me n'empenedeix. Ah, ja te'n pots anar. Ja te'n pots anar. I això acaba així. Això és una immoralitat. És una immoralitat de cap a fi i que demostra de com estava podrida la justícia que el té. Sí. Bueno, tenim poc temps i hi ha dues figures que els hauríem de comentar perquè són figures mítiques. La primera és Neurore Picornell. Neurore Picornell és un mite. Inclús hi ha un col·legi a Palma que du el seu nom i tal. Aquesta va formar part d'un grup que vivien en el Molinar, feien feina al Molinar, li deien les Rotges del Molinar. Les Rotges del Molinar. Bé, el que... Va ser una lluitadora, també, aquesta Rotges. El que ve a demostrar és... Neurora és, jo diria, aquest emblema de la lluitadora. Pensem que fins en aquell moment la dona havia estat arraconada de la societat. No participava en política, no tenia ni tan sols vot, dret a vot. El vot se li reconeix a la primera Constitució republicana. A la Constitució de la República, el primer que fan és reconèixer el dret en el vot a la dona. I, clar, no hi ha
regidores republicanes ni socialistes, tots són regidors, la vida política està en mans dels homes. Aleshores, que surti una figura com l'Aurora, que participa a tots els mítings, que és una gran activista sindical, política, és comunista, com tota la seva família. Se casa amb un comunista, els seus germans són comunistes, tothom. Però és una gran activista, una dona que, a més, molt intel·ligent. Quan ve la guerra, se la persegueix d'una manera brutal. Se varen perseguir aquestes dones, totes les dones que havien estat ideològicament significades, com també les Roges del Molinar, les germanes Pasqual, aquesta gent varen ser severament castigats. Hi va haver un mitin cèlebre aquí, a Manacor, i el 14 de febrer del 36, que hi varen participar persones conegudes, llavors del món comunista, i ella també va prendre part. Ella va prendre part en aquest mitin, ja era quan hi havia el Front Popular, ja s'havia armat el Front Popular, i intervenen una quantitat d'oradors terribles. Jo avui crec que no aniríem a un mitin. Hem canviat molt, la gent llavors anava als mítings perquè, a més, les instruïa i les entretenia. I a lo millor hi ha 10 oradors. I que, a més, cada un d'ells feia un discurs ben complet. En Aurora tenia un gran nivell. L'apassionària la va conèixer ella per la península i volia que ella se dediqués a la política allà a Madrid perquè veia que tenia manera de líder. I bé, el cas de com va morir i això, que jo crec que val més no controlar, perquè és una història d'una violència. Tu ho comptes i jo m'ho feia fredat, no? Perquè poques hores després de l'assassinat, un feixista exhibia al bar del Molinar els sostenidors tacat de sang d'Aurora Picornell. Era el símbol de la victòria, no? Enganyat, amb mort una pobra dona assassinada a Porreres. Era el trofeu de guerra. I el seu home, que era un personatge significatiu, no va poder fer res, perquè inclús va intentar fer un canvi a Barcelona de canviar-la per unes monges, efectivament. Però no varen accedir. No sé si les monges moriren, m'imagino que sí. Però potser s'hagués pogut fer aquest canvi a darrera hora i va salvar-se. En el teu llibre, en aquest capítol d'aquest llibre, acabes amb una llista de dones manacorines que varen estar tancades. Sí. Aquestes dones tenen importància i no tenen importància? Has trobat el seu expedient? N'hi ha que sí, n'hi ha que sí, n'hi ha que no. Per exemple, la primera de totes, perquè jo els he posat per ordre alfabètic, és la Maria Altamir, que és la Madame Marie, que hem comentat antes. Aquí hi ha dones de carabiners, moltes d'elles són dones de presos, que la manera de... la varen utilitzar com a reclam, com a hostatges. No trobaven l'home, no trobaven el fill, aleshores agafaven la dona, la tancaven, i aquell home, si estava amagat, a vegades sortia, perquè no consentia que la mare, o que la dona, o que la filla, estigués tancada dins la presó. I eren tan bèsties que en els seus expedients carceraris n'hi ha qualcuna que allà on posa si és catòlica, si tal, si té fills, si no té fills, totes les seves circumstàncies personals, llavors posen motivo. N'hi ha moltes que posen auxilio a la rebel·lió, i n'hi ha qualcuna que posa sin motivo. Clarament. No sé si és que en el director de la presó se li va a la mà i té un acte de sinceritat amb ell mateix i posa sense motiu. Si no hi ha motiu, si l'han tancada. Motiu desconegut. I altra, i n'hi ha com a mínim una que vaig trobar, que no era de Manacor, que posava que estava rehén. Més clar. La teníem per aconseguir informació. Rehén. O sigui, la teníem mentre no trobassin la persona que ells realment cercaven. Tu vas conèixer un altre personatge o dues germanes. Vas dir que els coneixies però que no sabies que haguessin tingut una història, que són les germanes les Demetes, n'Antònia i na Bàrbara Fullana, per allò. Van morir l'any 98 i 99,
Tu les coneixies, però no sabies que haguessin tingut una història de... Eren veïnats. Els varen tractar de fugitives. Nosaltres, jo vivia en la casa de veïnat d'aquestes dones. Sí. Eren unes dones ja bastant majors, unes dones extraordinàriament piadoses, perquè els veïns que anava de missa, tal, sempre vestides d'una manera impecable, eren modistes. Havien estat modistes i que jo havia desconegut per complet aquesta història. Aquesta història la vaig descobrir a dins un altre expedient, que era d'una dona d'un carabiner, i a bona un moment determinat vaig veure aquests dos nens que sortien i que m'han cridat molt l'atenció. Aleshores vaig parlar amb un familiar seu que m'ha dit sí, efectivament, varen estar tancades, i vaig començar a cercar informació d'elles dues en particular. I bé, simplement... Varen tenir una història de viatges per Barcelona, inclús a França, Itàlia... Sí, simplement aquestes dones, el dia del desembarc, se trobaren, quan anaven a missa, en son pare, en ses bombes dels vaixells republicans, i varen fugir de cap a el Regalo. Una vegada que varen ser allà, quan varen venir soldats republicans, les varen dur de cap a Porto Cristo, d'escat de dos dies de cap a Cala Morlanda, i en el final les embarcaren de cap a Barcelona, també per fugir d'esperill del front de la guerra, perquè els van dir, si vos n'anau de cap a Manacor, vos mataran segur entre mig i mig, perquè és allà on hi havia el foc, no? I aquestes dones, per mer o fet d'haver-se anat a Barcelona, eren roges. No tenien res de roges, vull dir, absolutament. I varen haver de tornar per Itàlia, bastant de temps després. Son pare va morir, estant a la península, i quan varen arribar aquí, evidentment, varen anar per ells. Sí, sí, com si hi haguessin estat delinqüents de guerra. I pareix que aquí a l'Iglesia va tenir una intervenció important, perquè el capellà en Joan Aguiló, el capellà Cego, va intervenir en el seu procés i varen ser alliberades pel temps després, sí, gràcies a aquesta intervenció. Dona impressió que... Perquè eren molt creients. Sí, no? Dona impressió que la intervenció... crec que honrada i d'aquest capellà, que a més crec que no va haver de falsejar cap informe, perquè era la veritat. Eren dones creents i que s'havien vist embolicades en una història que no tenien res a veure. Crec que els informes que va fer aquest home varen ser decisius per evitar, si no la pena de mort, molt de temps de presó. Estaren dins la presó, però ja s'han pogut estar-hi molt més temps. Bueno, hem d'acabar perquè estem se mos tira damunt i hem de parlar de el personatge que tanca el llibre, que és la Magdalena Roig Gelabert, la dona del Val de Granya. Sí. Té molta relació amb les persones... l'empresonament de seu home. Les persones que varen llegir en el seu dia la història robada, ja coneixen aquest personatge, és un poc el personatge, diria jo, de tota la segona part del llibre. No? Aquesta dona va ser empresonada clarament perquè no trobaven el seu home. Sí. I de fet el Val de Granya va estar a punt de sortir d'allà on estava perquè no consentia que la seva dona estigués tancada dins la presó. La varen acusar de fer senyes en sol llençols que es tenia la roba en els avions republicans. Aquí se li pot quebre dins el cap que una dona fa senyes en els avions perquè bombardegin la seva pròpia casa. Vull dir, això és un desbarat tan gran que no se sosté. I aquesta dona va haver de patir tot el que va haver de patir, la mort primer del seu fill major assassinat, la mort del seu home, ja havia perdut un fill de malaltia un poc abans, a ella la varen desterrar, li varen prendre tot quan tenien, varen viure en el desterro de Palma partint de zero. Quan començaven a treure's cap, el seu fill va ser enviat en el front, no li varen respectar que fos ni fill d'una dona de 60 anys ni fill de viuda, perquè no reconeixien que el balde hagués estat mort, sinó que deien que estava desaparegut. Clar, llavors aquest lot, una vegada que va ser en el front, l'obligaren a fusellar republicans, el posaven en els esquemots de fusellament, i aquest lloc va venir emmalaltit de la península i va morir pocs mesos després d'una malaltia d'escor. Aquesta dona va haver de viure tot això, però no va acabar aquí, sinó que encara llavors anaren a parella, perquè mentre l'enterraven va pronunciar unes paraules que va dir
aquest fill el manco sabré a bones i no com els altres que encara no sé on són. No, i també va dir una altra frase, diu, nosaltres per comandar no mataven ningú. Sí. I aquells per voler comandar maten. Bueno, això són frases... Li atribueixen a ella. Exacte. Aquí hi ha... D'un fosser que el jutge diu, vaya, fúnebres personatges i tal, no? És que aquí s'ha de... Si, quan se llegeix, comprens de quina justícia estan parlant. Inicialment, el fosser no diu res. Destiat d'un mes el criden. I li diuen, men, què va passar allà? I ell, sorprenentment, molla un discurs en boca d'aquesta dona... No sé si s'ho inventa o no. Increïble. Sí, o que el forcen a dir-lo. Mentre que el seu ajudant, que era el que estava de vora, sí, diu que no ha sentit res. Que no ha sentit res de tot això. Va dir, tot el que va dir era normal. Destiat d'un temps, tornen a cridar aquest senyor que era el picapedrer i el s'enduen, no declaren el jutjat, sinó en el corter de Falange, i li treuen unes declaracions ja molt diferents. L'inculpen, li demanen 9 anys de presó, va passar un calvari aquesta pobra dona, quan ja tenia 60 i escaig d'anys, quan havia passat tot tipus de calamitats, jo crec que és un dels casos que demostren la dignitat, l'altura d'aquestes dones i la baixesa de la justícia. I ella era creient, també, va ser una dona que se va, a pesar de tot el que va passar, ella se va mantenir ferma. Ella se va mantenir. El seu home sempre li havia respectat les seves creences, ella no els va perdre mai i se va mantenir fins a lo darrer fidel a tots els seus principis. Molt bé, Toni, hem d'acabar perquè estem se mos tira damunt, però te volia demanar una paraula. En aquest llibre s'ha editat d'una forma especial. Hi ha una sèrie de novedats que voldria que la mos explicasses perquè la gent que estigui interessada, que jo espero que sigui molta gent, el pugui llegir. En són distints formats i distints sistemes actuals, no? Bé, aquest llibre, per exemple, el que tenim tu i jo aquí, és un llibre en paper i que se pot adquirir. No a totes les llibreries, perquè amb això han fet una mica d'excepció, però a Manacor i a Palma sí que se pot adquirir a molt poques llibreries. Però normalment la gent això el demana a través de l'editorial, de la web de l'editorial, pot sol·licitar si el vol rebre en paper o si el se vol baixar simplement passibook o, en fi, té un preu molt diferent. Però és que, a més, jo penso que sí que seria bo comentar una cosa, i és que a totes les pàgines on comença un capítol hi ha aquest símbol, que jo no sé, jo no som gaire entès amb informàtica, ni... Sí. Però que això, si amb aquests mòbils de darreres generacions que hi ha ara, el llegeixen com si fos un codi de barres, i automàticament entren dins aquest capítol i se trobaran tant fotografies com documents, que són els que jo he utilitzat per fer aquest capítol, els hi poden accedir perfectament en el document. Jo crec que això és una novedat que, a més, és important. Sí, sí. Molt bé, Toni, moltes gràcies per la teva intervenció en aquest programa. I a vostès, senyors espectadors, també les convidam a que comprin aquest llibre i que el llegeixin perquè passaran uns moments molt entretenuts. Moltíssimes gràcies per la atenció comprestada i la setmana que ve tornem a estar amb vosaltres aquí en el programa Salt i Bona nit.